de la porra del Mundial, a la qual ja podeu començar a jugar, a més de més premis. Hi ha també altres premis. Eli, Eloi, bona nit. Bona nit, Clase de Xavi. vacaciones en el mar és una sèrie que tu no deus saber ni de què estem parlant. Em sona, Et sona? però no l'havia vist. No. Mira, passaven coses com aquestes. Està molt bé. Sí. Turquía chiquito de la calzada. En un Sí, m'he afegit No és ja. broma, no és broma. En un capítol surt Chiquito a la calzada. Sí, és veritat. Busqueu a YouTube. Sí, i qui no pillava era perquè no volia, perquè Sí, cada era- sèrie era un festival de... Era bestial. Sí, sí. El capità, el metge, tremendo. Sí. Escolta'm, Eli, Eloi, aviam, si volem jugar a la porra del Mundial, què hem de fer? A veure, com deies, ja ho tenim en marxa, la porra de TV3 i Catalunya Ràdio. I per començar a jugar, què hem de fer? Entrar a l'app d'Esport 3, que a veure, nosaltres entraríem, per exemple, i llavors Aviam, aniríem tablet. a buscar la porra, que és aquest destacat Ara. que tenies aquí al darrere, i un cop dins simplement et demana participar a la porra del Mundial. Participar. Entraríem dins i llavors acceptaríem les condicions, entraríem i ja ens surt les dues primeres preguntes que hem fet abans de l'inici d'aquest Mundial que comença diumenge i, per tant, podríem triar, per exemple, la primera pregunta i aquesta segona de qui farà més gols a la fase de grups. Vosaltres, a qui votaríeu? Heu participat a la porra? No he participat. No, encara no. Qui creieu que guanyarà? Qui podríem posar? Jo votaré qui vull que guanyi. Qui vols que guanyi? Argentina. Sí? Vinga. Doncs posaríem Argentina Però jo i... també puc accedir al creuer? No, em sembla que no, Em sembla que No ho sé, ho hauríem de mirar, Jo diria que no. Jo diria que no. Sí, Sí. No val. Jo crec que no, però... Però jugarem Deixem, igualment. Jugarem exacte. igualment. Aquesta conta podríem dir que pot funcionar això anònima. Vale, qui farà més gols? No, realment, si no teniu compte feta, ara això també us volia explicar, heu d'iniciar sessió Prèviament. si ja en teniu d'altres concursos o d'altres aplicacions que es poden entrar a la web de la CCMA o d'Esport 3 o de Catalunya Ràdio o de TV3 i si no, doncs us heu de registrar, que és un minut, i entreu i participeu. Allò fàcil, Doncs mira, seria contestar les preguntes, següent, i ja ho tindríeu Aquestes ja es poden contestar ara. El resultat del partit inaugural... Primer serien aquestes dues, que estàvem veient, i després que teniu Padó. Però voleu veure què està dient la gent, què estan dient els seguidors? Voleu saber com van els resultats? Sí. Doncs a veure, primer mirarem què hem contestat a la pregunta que dèiem, la inicial. Qui creieu que guanyarà el Mundial? La majoria de gent pensa que Argentina, després Brasil i ara ha canviat i ara Espanya en tercer lloc són els preferits. Després, si voleu veure què està pensant la gent, de qui marcarà més gols, quin equip a la fase de grups, veiem que Brasil, França i Argentina. Està bé. Pel temps, pels De jugadors. moment els marcadors van així. És curiós que Exacte. pensin que guanyarà Argentina al Mundial i només l'11% que marcarà més gols, no? És el tercer Sí. dels tres, Sí, és allò una mica... La gent jo crec que ha contestat igual que jo. A qui us agradaria que Ja, guanyés? sí, és veritat. També us he de dir que D'acord. fins ara fa molt poquet que l'hem encès, la porra, i ja portem 1.000 persones participant. Estem a tocar de 1.000, per tant, animeu-vos i això ja ho tenim. I el següent, que seria el partit inaugural que comença el diumenge, doncs aquests són els resultats que estan sortint fins ara. Un Qatar-Equador, Sobretot recordeu que cal votar cada dia abans dels partits que juguen el dia següent. Sí, ara hi haurà els 3, després de l'inaugural hi haurà els 3 i després hi ha cada dia els 4 següents de Has de l'endemà. votar el dia abans que es juguen els Fins a les 12 de la nit partits. del dia abans. Molt bé, Exacte. molt bé. Doncs anirem veient com va tot això. Molt bé, participeu i a veure qui té la sort a veure si tenim sort. El creuer pel Mediterrani i altres premis que hi ha també. Sí, altres premis, un cap de setmana en unes cabanes, un vol en helicòpter per Barcelona, molts d'altres premis. Molt bé, Eli, doncs ho anirem veient. Gràcies. Gràcies. Merci. TV3 i Catalunya Ràdio està fent amb motiu del Mundial i que es centra en la web, en la pàgina, en el portal de l'Esport 3. Eli, Eloi, bona nit. Bona nit, Xavi. Escolta'm, abans que res, una pregunta que tinc curiositat, molta curiositat per saber. Hi ha algú que hagi encertat el resultat de l'Espanya-Costa Rica? Doncs t'he de dir que dels 4.500 persones participants que portem fins ara a la porra, ningú ha encertat aquest pronòstic. 7-0, Cap. Cap. Llavors, si voleu, podem repassar d'altres pronòstics d'aquests resultats d'aquesta setmana que han estat bastant sorprenents. Home, i tant. A veure què és el que ha dit la gent. Doncs, no sé, per exemple, de l'Argentina, Aràbia Saudita, quants creieu que hauran... Alguns segur, però molt pocs. Poquíssim. Doncs una persona de les 4.500. Una. Que, de fet, no sé si podem dir el nom, però
jo tiro endavant. Roger Caral, felicitats, enhorabona des d'aquí, perquè realment ets l'únic que ha encertat aquest pronòstic. Després ja veurem si guanyes la porra, molta sort. I després hi hauria l'Alemanya-Japó, que 12 persones han encertat. Però clar, 12 de 4.500 és un 0,27%. És que és poquíssim, les possibilitats. Per mi és molt, que 12 persones apostessin per aquest marcador. Sí. Per aquest marcador. I res, només recordeu-vos que podeu seguir votant a la porra del Mundial i que, més enllà d'aquest premi que dèieu del creuer, doncs hi ha molts altres premis que, per exemple, a una nit, a qualsevol d'aquestes cabanes als arbres. I recordeu que no passa res si ja ha començat, si ja tenim molts partits, perquè sempre hi ha premis complementaris que poden fer que guanyeu aquests altres premis. I aquests dies, quan acabeu de votar, no sé si us heu fixat, ja es pot veure quants punts acumulats portes, així que molta sort a tots. Molt bé, doncs molts premis a repartir en la porra del Mundial. Anirem parlant de com va, eh? Molt bé, Xavi. Gràcies, Eli i Eloi, però a mi... Eli i Eloi, bona nit. Escolta'm, ens has d'explicar els... Hi ha un canvi o que torna a començar amb un repartiment de premis nou, la porra? Exacte, avui és important perquè a partir de demà podeu tornar a votar a aquesta fase de vuitens i és com si comencéssim des de zero. Si ara no heu votat, no heu tingut temps, no heu pogut participar a la porra, ara hi ha un nou premi en joc que comença a partir de demà per votar els resultats dels propers partits. Llavors, ja ho sabeu com ho heu de fer. Entreu a l'app, voteu amb aquest QR... Quin és el premi? El premi de la propera fase de vuitens és un massatge de vinoteràpia, aquesta tècnica així amb vi, per a 2 persones. Amb vi? Amb vi. Vinoteràpia, clar. Sí. Ho has fet, això, Fide, o què? No. Nosaltres venem vi, però no fem massatges amb vi. Ronda perversa. Venem vi per vendre'ns'el. No se'l tira per damunt, se'l veu. Fide se'l veu, el vi. Això s'hauria de veure. Això s'ha de preguntar un dilluns a la ronda perversa. Clar. Jo soc més partidari de beure el vi, però... Home, i tant. Doncs aquest és el premi que dèieu per aquests vuitens, que al final d'aquesta fase qui sumi més punts, però demà, al programa de demà, l'11 de demà, sabrem el guanyador del premi de la primera fase de grups i qui hagi sumat més punts i hagi contestat bé la pregunta de qui ha fet més gols, que ho sabrem demà i, per tant, en el proper programa sabrem qui ha guanyat aquestes 2 entrades a Barcelona per aquesta experiència a Barça. Quants han encertat el Japó 2, Espanya 1 d'avui? Japó-Espanya, 21 persones. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, però de 4.000, Déu-n'hi-do. Home. Els que han encertat menys el resultat són 4 persones que han encertat el Costa Rica-Alemanya. 4. El Costa Rica-Alemanya l'han encertat 4 persones. 4 persones. I el premi de la primera fase, quin era? Love Vote. Cruel, No, No. És el gros. O sigui, al final, després de tots els partits, al final del Mundial és el creuer. Al final, Que quedi clar. al final de tot serà el creuer. Hi ha premi una Que després ve aquí el Cazorla i ens fot punyalades per tot arreu. No. Experiència Barcelona. Experiència de Barcelona, Fide. Barcelona és demà. Demà ens ho diuen de tots els que han participat, la fase de grups, els que hagin tingut més punts, més la pregunta de qui va marcar més gols, qui ha marcat més gols durant la fase de grups, que ho sabem demà, que la majoria de gent, recordem, deia Brasil. Sí. Escolta, què t'has fet a les ungles? Ai, mira, no sabia què fer-me. I estava tan immersa en el Mundial, amb el portal, amb les notícies... On és la càmera? Cap aquí. La 3, aquesta, la 3. Aquesta? Allà. Aquella. La grua. No sé si arribem. Ui, faltarà llum aquí. No, hi falta llum, aquí Què? falta llum. No. Bueno, no sé si es veu bé. Allà, on estaves? Allà, la 3. Cap allà. Escolta, són A la ungles 3. mundialistes, és a dir... M'agrada molt, eh? Sí. Us agraden? Ara les veurem, sí. Però A veure, enteneu. m'acosto. Anglaterra, Argentina... Clar, ha hagut de triar, França. perquè enteneu d'equips. Espanya Sí, vas heu de triar, triar. Brasil, Portugal... Teniu raó, heu de triar i a Espanya us he de dir que l'he triat per Luis Enrique i les altres... Quieta, que no es I veu. Senegal? Quieta. I Senegal per què? Perquè vaig veure que ja s'havia classificat. Vale, Bueno, les ja vaig els fer havien ahir. classificat. Sí. Si van Ahorita caient eliminades, les Anglaterra. canviant. Clar, exacte. He d'anar currat, cada això, no? dia... Està currat i Està això currat, costa eh? calés, eh? Això... Tu has pintat home, tu? no. t'has pintat tu, no? Ho hem fet a un lloc, però us he de dir que no m'ha costat tant, perquè era una mica amiga. Doncs és molt Ah, xulo. era amiga. Una mica Això ho amiga. has de fer quan comenci la Lliga amb els de la Lliga. Com ho vegi el Jofre... Clar, però llavors hauria de fer... Anava a dir. M'hauria de fer tots els peus. llavors has de fer els peus, els de perquè la són 20 Lliga equips. o repetits, perquè els de la Lliga més o menys... A la Lliga has de fer els peus també, que són 20. Són 20 equips.
equips, Clar. tot. I quan vingui el Coquí ho hauràs de fer amb les cares dels àrbitres. A les ungles. Vinga, va. Aquí posa't a Molt Mateu. bé. A Mateu i aquí a Gil Manzano. I aquí a Monuera. Cerro. Bueno, va. Molt bé, Eli, doncs Gràcies. anirem explicant com va això Molt bé. de la porra, que ja està participant Tornarem a molta venir gent. tant. Es va organitzar entre Catalunya Ràdio i Esport 3 i la responsable de les xarxes i d'aquesta porra meravellosa que ha funcionat molt bé, ha tingut gran participació, ja la tenim aquí, l'Eli Eloi. Eli, bona nit. Hola, bona nit, Danae, què tal? Perquè avui hem de donar premis, no? Has de donar premis. Avui és el dia. Després d'aquest Mundial hem arribat a aquesta final i sabem qui és el guanyador d'aquest premi del Creuer, que, curiosament, és una noia, és la Pilar Crudo, perdoneu. I avui, més enllà d'aquest premi, també donàvem aquests premis que s'han anat anunciant aquests dies de les diferents fases que tenien el seu premi. I l'altre premi petit, l'últim ja que donàvem, que era aquesta nit a les Cabanes per 2 persones, també l'ha guanyat una altra noia, la Carolina Roca. I si voleu saber una miqueta més, Danae, sobre aquest Mundial... Home, i tant. Algunes dades així que ens han sorprès... Sí, clar, que ha votat la gent, no? O sigui, jo crec que molts han encertat que Argentina guanyaria, però perquè era una mica més desig que... O no, perquè en saben molt, clar, també. Sí, realment no sé si podem veure aquest gràfic en què veiem les diferents preferències de la gent, perquè només començar el Mundial, només començar la porra, vam preguntar el dia 20 ja qui creieu que guanyarà el Mundial, sense veure cap dels partits. Sí. I com podem veure aquí, doncs Argentina, 1.329 persones de les 5.000 que han participat en aquesta porra han dit Argentina i després, com veiem, aquests eren els altres preferits. Home, en Brasil i Espanya no van anar gaire encaminats, en França sí. Així que, Déu-n'hi-do, Prou bé, trobo. I l'últim cosa que ens ha sorprès avui, així analitzant les dades, és el resultat d'avui. D'aquest 3-3 i que acabaríem anant a penals, doncs això només ho han encertat de les 5.000, 4 persones. 4 persones? Realment és una dada que ens ha sorprès. Però havien d'encertar tot, no? Que acabaria 3-3 el partit i després que hi hauria penals. Exacte. O sigui que acabaria, en aquest cas, la pròrroga ha acabat amb el 3-3, Sí. Déu-n'hi-do, ha estat tot un èxit, no? Aquesta iniciativa, Eli. Sobretot tot el que s'ha fet, més enllà del que és la porra, també aquest portal web de Barra Mundial, de les SMA, de TV3 i Catalunya Ràdio, que hem fet molts continguts, molts articles relacionats amb el tema del Mundial i que es podia seguir tot a través d'aquest portal. I també, sobretot, el tema del Twitch, que era